Visc en una casa color rosa i tinc anys presumits. M'agraden les supernenes i el lava. Som la Reig Roca i la Núria Torralba, això és Llepafils i aquí estem per parlar de moda. Tinc amics presumits. M'agraden les supernenes i el lavanda em fan bugir. Soc tan... Hola a totes i a tots i benvinguts a l'episodi número 1. Avui us parlarem de l'slow fashion, moda lenta, sostenible, ètica, ecològica, de proximitat, de segona mà. Però un moment, perquè no tots aquests conceptes fan referència a la mateixa cosa. Exacte, i per això avui farem el repàs amb majúscula. Necessari que tothom interessat en la moda conscient ha de conèixer per no menjar-se el cap abans d'anar a comprar-se una samarreta. Efectivament, ja ens hem menjat nosaltres el cap perquè vosaltres no ho hagueu de fer. Però primer, una mica d'actualitat. De les coses que han passat aquest mes de gener en qüestió de moda, heu de saber que s'ha parlat dels següents temes. Ralph Lauren ha posat a la venda una granota típica de paleta plena de taques que simulen pintura per tan sols 700 euros. La notícia ha causat molta polèmica i la marca ha rebut moltes crítiques acusant-la d'estar-se rient de la classe obrera. A més, han vist la llum diverses col·laboracions, entre les quals tenim Dolce i les Bratz, Simon Rocha i H&M, El meu veí Totoro i Loewe, Doraemon i Gucci, i Adidas i Meissen, resultat de la qual han sortit les Adidas més cares de la història de la marca, doncs estan fetes amb pell i porcellana, així que no es poden ni posar. M'encantaria comentar una cosa. Primer, fins a quin punt els de les altes esferes veuen la classe obrera com un circ? O sigui, és que això d'apropiar-se l'uniforme d'un gremi i elevar el seu preu pel sols fet de transformar-lo en un objecte inalcançable per la majoria dels mortals em sembla ridícul. Ho és. I a més m'encanta perquè és la típica guerra de museu de això ho podria fer jo, no? Això ho podria fer un nen petit, versus no, és una obra d'art. Llavors, what the fuck real. I ens encantarà sentir la vostra opinió, però realment no podeu negar que és surrealista. I després tenim tot això del tema de les bambes de porcellana. O sigui, és que al cap i a la fi no t'estàs comprant unes bambes, t'estàs comprant un gerro. I és que la locura aquesta dels col·leccionistes de bambes és un tema molt heavy que m'encantaria parlar algun dia, perquè, no sé, em sembla molt curiós. I que, Núria, alguna més? Bueno, doncs sí, dues coses que m'he oblidat de comentar. Primera cosa destacable, que també ha passat aquest mes, els outfits de les dones protagonistes a la presa de poder de Joe Biden, que s'han comentat, però cap a bé, aquesta vegada, perquè és una de les poques vegades que veiem dones ben abrigades i no amb outfits, en teoria, sexis, però que no tenen sentit per l'època d'any que és. Totalment, i o sigui, m'encanta també que hagin sigut supercolorides, o sigui, veies la fotografia de totes les dones i uns colors tan llampants versus els homes que van sempre tan avorrits, així que gràcies per ficar la taca de color a la presa de poder. I bueno, que també s'han fet molts memes sobre el look de la Lady Gaga perquè semblava que hagués sortit de Los Juegos del Hambre, de la pel·li. Sí, però bueno, ens encanta perquè al final la Lady Gaga com va començar? Amb outfits flipants que tots ens deixaven super sorpresos i vull dir, ara que ja s'ha relaxat una mica, però està bé aquests punts, aquests cops que sí que aposta per dir, bueno, no sé, un toc original, un toc així que ens recorda a lo que era ella el que va començar sent, no? Llavors, ara que portava com aquesta mena d'ocell al mig de la jaqueta, molt tipus Los Juegos del Hambre, però molt guai, vull dir, a mi m'ha agradat. A més, per últim, també us vull comentar, així com per acabar aquesta secció de notícies, que estan de moda els mitjons per fora dels pantalons. Vale? No m'ho he inventat jo, és real, esteu avisats, i només puc dir que almenys considero que és una tendència que sí que té sentit, no? És raro que una tendència tingui sentit, però aquest cop la té, perquè en època de fred, vull dir, és el millor, així no anem ensenyant turmell, molt més calentets. Sí. I tenint en compte que últimament han sortit moltes marques que fan mitjons així més de dissenyito, doncs mira, moment d'ensenyar-los. Totalment. I ara sí, entrem en matèria.
Avui comencem per la base, per un dels nostres pilars, per la carta magna d'aquest podcast. I és que és l'slow fashion. Segur que a molts de vosaltres us sona aquest concepte i si a més ens seguiu a les nostres xarxes, tant la Núria com jo, donem molt la turra amb aquest tema. Però avui venim a aclarir el concepte, ja que deixeu de fer-vos preguntes. Portem respostes. Exacte. Recordeu que abans hem dit un munt de termes que sonaven molt hippies i respectuosos amb la naturalesa, però bé, al capítol d'avui els entendrem, per fi. I és que, com ahir la Rich, que ho han anomenat la carta magna, haver estat atents al temari d'avui serà imprescindible per entendre tot el que vindrà. Punt positiu, que el capítol d'avui és com els apunts del millor estudiant de la teva classe i te'ls estem a punt de donar en safata de plata. I sí, però no, perquè de teoria no hi ha molta. El que interessa és saber què fer quan volem comprar de forma responsable una peça de roba. Posem el cas hipotètic, va. Vale, en honor de un dels vídeos que tu has penjat a Malaya durant aquest mes i també en honor a Ralph Lauren, no? Que se'n riu de nosaltres, la peça en qüestió que posarem com a cas hipotètic serà una granota, efectivament. Així doncs, volem una granota, no? Posem per cas i ens agradaria que darrere no hi hagués gaire contaminació, ni nens explotats, a poder ser, no? Ni condicions salarials terribles, etc. Exacte. I anem a imaginar la granota perfecta, un disseny preciós i còmode. Teixit vegà, de baix impacte, que, no sé, posats a somiar, el teixit seria un Tencel produït a Catalunya, per exemple. Exacte, i que s'hagi produït a un petit taller d'una família que té una marca de roba. Sí, i que aquesta família no produeix més de 100 granotes del mateix disseny, per exemple. Que, per exemple, això ho fa la marca Wolfram. Tema que ho dificulta tot una mica perquè, a veure, amb totes aquestes condicions tindria un preu assequible. Vale, sí, aquest és el tema difícil i he de dir que tant de bo. Però, bueno, ho posem com un punt utòpic, ¿vale? Perquè el que està clar és que totes aquestes característiques que hem anat dient, que són tan precioses i perfectes, tenen un preu al final, que fa que el preu que paguem per la granota vagi pujant. Llavors, d'això ja parlarem un altre dia, de per què les coses tenen el preu que tenen, però sí, per la nostra granota utòpica, diguéssim que tant de bo ens encantaria que estigués dintre del nostre pressupost, i així que buscarem una que sí que entri dintre d'aquests límits econòmics que tenim. Vale, llavors ens trobem que una peça de roba 100% slow fashion hauria de complir tots aquests requisits, però sent realistes és molt difícil. El que s'aconsegueix és una peça molt exclusiva i cara i, per tant, poc comercial. Hi ha marques que aposten per teixits sostenibles, d'altres que es centren en la producció ètica. I sí, segur que hi haurà una granota que compleixi tots els requisits, però el que venim a dir aquí és que si aneu a començar amb l'slow fashion és molt difícil trobar la peça de roba perfecta, així que per començar és bo escollir en què et vols centrar i intentar que la vostra compra es regeixi per això. Exacte, és que és això, bàsicament. I jo sempre els dic als meus amics que el fet de tenir la voluntat de fer-ho millor, el fet de qüestionar-se la compra de la granota, per dir-ho així, ja és un primer pas important. Ser conscient de tot el procés que porta això és un primer pas genial. I, com hem comentat, escollir una de les batalles que hem comentat, el tema dels teixits, el tema de la producció. Escollir una d'aquestes és el millor segon pas. Tal qual. I genial que hagis remarcat que és impossible arribar a tot. Al principi de fotre'm en aquest mundillo era bastant radical, però amb el temps he vist que l'ideal és trobar un equilibri entre les teves possibilitats i el que t'agrada per renovar el teu armari de forma sostenible, perquè tampoc hem de demonitzar el comprar roba. Està clar, i comprar roba ara mateix és genial per recolzar petites empreses que s'ho mereixen. El tema és saber què comprem. Qui va al Zara es mereix l'infern? No, tampoc és això. Però clar, la compra inconscient i impulsiva, fatal. Totalment. Llavors el que dèiem, per passos. Primer, ser conscient. Segon, escollir quina batalla podem lluitar segons les nostres possibilitats, perquè comprar peces fetes a partir de microseda, per exemple, que és un teixit supersostenible fet a partir de tela d'aranya, potser se'ns en va una mica del nostre pressupost millennial i precari. Així que podem començar
per simplement mirar les etiquetes i, com fas tu, Núria, intentar només comprar roba de proximitat, no? Exacte, per exemple, sí. I el tercer pas quin seria? Vale. Tercer pas, saber com de sostenible és cada classe de peça de roba segons les seves característiques. Per la qual cosa les etiquetes també seran de molta ajuda perquè és on tenim tot el ABC de d'on ha sortit aquella peça, com s'ha fet, qui hi ha al darrere, i d'aquesta manera poder triar l'opció més sostenible. I per això us hem fet un rànquing. Exacte. Imaginem una piràmide jeràrquica de sostenibilitat. A dalt hi ha el més sostenible de tot i a baix el terrible i el que cal evitar, l'explotació de treballadors i del medi ambient. Al punt més elevat tenim roba de segona mà. El per què? Doncs perquè simplement estem evitant el procés de producció i, per tant, estalviant recursos i energia. És perfecte. Encara que la nostra granota estigués feta a partir d'un teixit sostenible, que hi ha més ecològic que no utilitzar aquest recurs. Seguidament, i no sabria dir si directament agafadets de la mà, tenim les prendes fetes a partir d'upcycling, que són aquelles roba feta amb restes de teixits o inclús fetes a partir d'antigues peces de roba. Com les que tu fas, per exemple, canal de YouTube, soc mega fan, i en quan sapigueu cosir amb màquines sense el que sigui, és una de les primeres coses que hauríeu de provar, perquè em sembla meravellós poder fer aquestes, o sigui, clar, manualitats amb la teva roba, però és que no només els dones una segona vida, que és el que faries, jo què sé, si la teva cosina et dona la roba que ja no es posa, sinó que del que tu ja tens ho estàs creant de nou, és superxulo. Llavors, sí, moment fan, acabat, i després el tema de... Vale, perfecte. Llavors tenim això, que és segona mà, upcycling, i segon esglaó cap a baix tindríem una peça nova, a poder ser d'una marca petita i feta a partir de teixits sostenibles, la qual cosa no sempre és tan fàcil perquè no totes les marques petites tenen a l'abast el tema de teixits sostenibles, que al final és tecnologia molt nova, que també és cara i tal, però bueno, com estem parlant aquí d'utopies, doncs sí, teixits sostenibles seria el que posaríem com a prioritat i una marca doncs, que almenys controli tot el tema de producció, treballadors, que tot estigui ben cuidat. Doncs, encara que no sigui de proximitat, el baix impacte dels materials que s'estan utilitzant per fer aquesta peça de roba compensaria el trajecte, que per dir-ho així sí que és més contaminant. Vale, primer tenim segona mà o upcycling, que és sens dubte la meva opció preferida perquè aquest tema de botigues de segona mà em sembla molt divertit, una forma de vestir diferent, tu pots prendre com un joc a l'anar a la botiga, a rebuscar, a veure què trobes i provar noves combinacions. Després tenim la peça nova de teixits sostenibles i, en tercer lloc, producció local o estatal, el que ve a ser, en el nostre cap, un Made in Spain o Made in Catalunya, on també entrarien aquelles peces fetes a mà, o sigui, l'artesania, tot sota uns mínims de condicions laborals dignes. Clar, això sempre. I això està relacionant amb el següent punt. Quart esglaó cap avall, que seria comprar a comerços de proximitat. Sempre serà millor comprar roba a les petites botigues del nostre barri que a les multinacionals. Què passa? Que aquí també entrem a la disputa de fins quin punt és ètic comprar la nostra granota a aquestes botigues si al mirar l'etiqueta veiem que està confeccionada al sud-est asiàtic i després trobem la mateixa a unes altres 10 botigues. Això significaria que la producció ha estat massiva, a més, a una fàbrica llunyana, i el productor de la teva granota, per exemple, l'ha fet com si fos un envàs de plàstic, en el tema també de que no sabem com estan tractant allà els productors, diguéssim, a la gent que ha confeccionat aquesta peça de roba. Sí, totalment. O sigui, aquesta ha sigut una discussió que he tingut bastant de temps, si les botigues de barri eren slow fashion o no. Però mira, per exemple, l'altre dia m'havia de comprar un pijama i va ser ficar en una balança. Què prefereixo? Comprar-ho a la botiga del mercat del meu barri on la dona que ho porta és del barri C on aniran a parar aquells diners, o comprar-ho a l'Oixo, per exemple, encara que els dos pijames estiguin fets a Xina. És una mica el que dèiem. Quina és la teva batalla? Clar, sí, està clar. Tema batalla és que ho hem deixat clar al principi perquè no sempre pots tirar a totes, arribar no? tot, O sigui, has d'escollir. Llavors,
per lo que deies tu, almenys així saps que la veïna Paquita, posem per exemple, que amb el preu que tu pagues per la granota, doncs no sé, li compra alguna cosa al seu fill o es dona un premi per berenar o se'n va a sopar amb el seu marit, el que sigui. Però és que clar, amb el tema de que molta gent a mi m'ha dit clar, però llavors si no compres a Inditex, què? Que despedeixin a tots els treballadors o el que sigui, no? Ja. Vull dir, també estàs així com contribuint a que la gent... No, a veure, vull dir, en part, Una balança. Però, clar, o sigui, al final, el que es guanya amb les peces d'Inditex quasi no va posant així tants percents, no? O sigui, diguéssim, qui guanya què amb cada peça que tu compres a Inditex, quasi no va ni als empleats de la botiga, ni molt menys als pobres que estan fent la roba. Així que, Totalment. veïna Paquita, de veritat, aposteu per ella. Sí, és que el tema aquest del repartiment del preu final d'una peça de roba és terrible i molaria molt parlar-ne més endavant perquè és tot un tema. Però el cas és que s'entengui el que dèiem d'escollir la nostra batalla. Potser no ens podem permetre una peça de roba 100% slow fashion de les del de tota de la piràmide, però podem optar per invertir els nostres diners a la botiga de sota de casa, on l'estoc de roba està més controlat, on darrere hi ha algú del barri, i així evitar comprar massivament en alguna marca fast fashion com les d'Inditex i companyia. Que aquestes són al final les que tenim en el 5è esgraó de baix de tot infernal, no? Com dèiem abans. Però bueno, que aquestes al final són les que més econòmiques ens semblen a primera vista, però que tot el que no estem pagant quan comprem de rebaixes, que vull dir, a qui no li agraden les rebaixes? I és el que dèiem al principi, pressupost millennial precari, quan més barat sigui millor. Clar, al final vull poder menjar i portar roba i tot al mateix temps, no? Però escollir batalles, el que et puguis permetre. Llavors, és el tema. El que no estem pagant per aquella peça de roba, que alguna et pot costar fins i tot menys que un entrepà a un bar o un esmorzar o el que sigui, que això ja és punt flipant del que també parlarem un altre dia, el preu aquest que no estàs pagant, el cost, l'estan pagant altres persones. És algo que el productor no cobra, però productor, parlo dels que ho estan teixint o els que ho estan treballant, no del senyor productor que tiene la empresa, que aquest sí que segurament sí. I el planeta, òbviament, vull dir, és el cost real de les peces que a nosaltres ens arriben com a super rebaixades i amb un preu que al·lucinem tots, no? Quan dius, ostres, puc tenir un vestit per 5 euros, tia, mira el que m'he comprat, i dius, vale, vull dir, en sèrio, quin significat té això, no? Però bueno, com a repàs final, no ens enrotllem, última visualització de la piràmide que dèiem i una conclusió, no? Llavors, en quant als graons, de dalt a baix tenim, primer, roba de segona mà. Després, peça nova de marca petita i teixits sostenibles. Tercer lloc, producció local, així que a mirar tots l'etiqueta i comprovar que sigui Made in Spain o Catalunya sempre que es pugui, gràcies, si us plau. Ja, exacte. I en quart lloc, botigues del barri i de proximitat. Per últim, com dèiem fa res, fast fashion, que és l'opció menys sostenible. Fins i tot les col·leccions Conscious, Join Life, i en definitiva, aquelles d'etiqueta verda, no? Que al cap i a la fi això és màrqueting, per dir-ho d'alguna manera, tampoc són sostenibles, encara que ens les venguin com a tal, perquè segueixen produint-se de forma massiva. Llavors, això consumeix moltíssims recursos i el que tu vulguis potser és fet servir una producció que no fa servir tanta aigua, no? Que és un dels asteriscs que posen a vegades, no, aquesta col·lecció és més sostenible perquè tal. Vale, no compensa, la veritat, no compensa perquè la producció massiva que s'hagi de repartir a tots els països que arriben. No compensa, llavors tampoc us fieu de les etiquetes verdes i si podeu evitar comprar en aquest 5è esgraó, que és el fast fashion, doncs sempre millor. I així com a remate final es podria dir que el més sostenible, sens dubte, és la conservació del que ja tenim. Cuidar la nostra roba, arreglar-la quan es faci malbé i donar una segona, una tercera, una quarta vida a les peces que ja no utilitzem, cosa que podem fer amb més facilitat si la peça que vam comprar era de qualitat. Així que jo personalment apostaria per aquella granota que aguanti 1000 i una rentades i no per una que hagi de llançar
en 2 dies perquè la vaig comprar nova a 5 euros i el teixit era una estafa. Perquè, com deia ma mare, lo barato sale caro i quanta raó té. Tal qual, típica frase de mare, però és el que tu deies i estic super d'acord. Mira, tot i que, clar, vull dir, ara la majoria tenim l'armari ple de coses de fast fashion perquè és el que tenim a prop. Vull dir, necessites uns texans, surts al carrer i és molt fàcil trobar-los a qualsevol d'aquestes grans botigues que a d'altres, no, diguéssim. I a més saps que, bueno, estan a la moda i tal, però bueno, si teniu armari ple de fast fashion, el que podeu fer, si voleu fer aquest canvi sostenible, és fer servir aquella peça de roba el màxim de vegades possibles. Vull dir, el que deia la Rach, és l'opció més sostenible, aprofitar, diguéssim, tota la vida útil que té aquella peça. Vull dir, fins al final, poseu-vos-la fins rebentar-la. Perquè ara mateix, la mitjana de cops que portem una peça de roba, en general, així, segons estadístiques, està en 7 vegades, només. O sigui, al cap de les 7 vegades la llancem o no la fem servir. Llavors, porfa, contribuïm tots a pujar a aquesta mitjana. Perquè és que, a més, tinc clar que hi haurà qui li sembli un tema molt hippie, no? Tot això que estem parlant, o que no importa gaire, perquè, no sé. Però et pots prendre el tema de la moda, primer com a algo artístic, no? Que ho comentàvem abans del tema de passar-t'ho bé, amb coses impensables que surten a les botigues, tot el que es posa de moda, comentar-ho, no sé, tu i jo, mateixament ens les posem... xarletes. Clar, és que vull dir, és superdivertit, perquè surten cada cosa que és per passar-te estona comentant-ho. Primer, aquest tema, que ja és divertit, artístic, no sé, fins i tot cultural, i que, segon, la moda no és només firmes d'alta costura. Que jo li deia l'altre dia a una amiga que mentre siguem anant vestits pel carrer i no despullats, la moda sempre serà un què, no? Sí. Llavors, en fi, això. Però que després també està el tema important de que la indústria de la moda és la segona més contaminant per sota de la del petroli. Vull dir, és que és important. I el 20% dels residus que genera el planeta provenen de la roba. Així que si tot el que hem comentat fins ara no us havia convençut o havíeu dit, bueno, per què, vaya tonteria, no sé, quanta feina, no? Després, darrere de comprar la granota que dèiem, no sé, penseu només en això, que és superfàcil ajudar en aquest cas, ja que recicleu a casa, no? I els anuncis d'en vas on vas i tot això. Clar, tema de roba, penseu-ho, no? Llavors, no sé, serà tot el hippie que vulgueu, però potser també flipareu en els pròxims capítols quan descobriu que no només pot ser un tema medioambiental i artístic, sinó que la tecnologia que hi ha al voltant del món de la moda cada dia més és flipant. Vull dir, des del disseny 3D fins als nous teixits sostenibles que estan sortint i creant-se a partir, no sé, de pell de taronja, de fulles de pinya... No m'ho invento, això existeix i és molt fort. Vull dir, hi ha coses que et pots posar, estan fetes a partir de pinya, qui t'ho hagués dit, no sé. Però bueno, ja està. O sigui, esperem que per tot això que us hem explicat, almenys, no sé, us quedeu a descobrir més coses sobre tot aquest món de la moda slow fashion i que aquest capítol us hagi semblat interessant, almenys. Sí, i abans d'acabar, o sigui, volia comentar com 2 coses així ràndoms. La primera, que m'encantaria que parléssim algun dia del preu que tenen la roba vintage. O sigui, és que em sembla al·lucinant, perquè et pares a pensar i és una mica com una botiga de segona mà però col·locada mona i sembla que estiguin venent or. O sigui, em sembla un tema molt guai a tractar. I després, en la línia que hem estat parlant, també destacar que els intercanvis de roba recordem que també són una opció i molt bona, perquè estem donant una segona, tercera vida a roba que ja no ens posem, però que malauradament per tema Covid ara no són possibles, però necessito que tornin, per favor. Sí, o sigui, no sé, és que era superguai, era superdivertit, coneixies gent i és aquest tema, jo l'he anat a gent a dir-li, ei, que aquesta samarreta nova o el que sí, clar, nova per mi perquè és una nova incorporació al meu armari, però ja és pre-loved, no? Com li diuen, de que algú ja l'ha portat, és intercanvi de roba i tinc peça que mai m'havies vist posada. Quant ha costat? 0 euros, és un intercanvi. O sigui,
digue'm que hi ha més guai que això. No sé, em sembla necessari, tenies tota la raó, tens tota la raó, necessitem real que tornin, jo també li tinc ganes als intercanvis de roba. I per acabar, us volem deixar unes recomanacions que pensem que us podran molar. Tot i que la meva proposta és una mica comercial, el que he escollit com a recomanació d'aquest mes, si us interessa el tema vestuari, la meva aposta de gener del 2021 és per la sèrie de Netflix Bridgerton. Vale? És senzilleta, vull dir, podeu estar-la veient mentre esteu amb el mòbil, no apta per qui estigui buscant la gran sèrie que li obri la ment i tal. No, és molt simple, tirant a juvenil, història d'amor, així, i molt més com un espectacle visual, no? I el tema que comentàvem de vestuari és brutal, vull dir, s'han fet servir més de 7.500 vestits només per aquesta sèrie que han estat confeccionats expressament per Bridgerton, que al final, doncs això, és el que deia, és una barreja entre Orgullo i Prejuicio amb tocs de Gossip Girl, així que els que sigueu fans, doncs potser us pot molar, història d'amor i tot inspirat en el 1813, que no us espereu tampoc algú com superhistòric, perquè posen, per exemple, a la reina d'Anglaterra negra, vale? O sigui, és a lo moderno. Vull dir, està molt bé. Si voleu passar una estona entretinguda i flipar amb tot el tema de vestuari, Bridgerton, a Netflix. Jo me l'apunto perquè no l'he vist i el tema aquest de vestuari de pel·lis i sèries em flipa. I per la meva part us volia portar un compte d'Instagram que vaig descobrir l'altre dia que és que vaig flipar. I a veure, o sigui, té més de 500.000 seguidors, així que molt secret i molt descobriment no serà, però si no el coneixeu, entreu a Instagram, busqueu Nicolem Claulin i flipeu, perquè és una tia que fot uns invents amb roba i accessoris que se te'n va l'olla. És una mica conceptual i té una imatge una mica de revista, però les idees que té són molt bones, divertides, et barreja un biquini amb croissants, et fa arracades amb gel hidroalcohòlic, et fot unes sabatilles amb uns gadgets que al·lucines. De veritat que molt divertit i molt curiós de veure. Molt guai, vale? Pues li donem un follow perquè sembla que promet. I per acabar, diríem que això és tot per avui, per les recomanacions i pel primer capítol oficial de Llepafils, que ja ha acabat. Però no ens anirem sense abans donar les gràcies a dues persones que han fet possible doncs, aquest projecte també. I la primera és l'Anna Cervero, qui ens ha fet tot el disseny gràfic del podcast, que la podeu trobar com a cervero.design a Instagram, i a l'Oriol Palomeque, que ens ha cedit el hitazo que heu escoltat al principi i que ara escoltareu al final de l'episodi, per posar-nos a to, que sempre funciona per pujar-nos l'ànim. I el podeu trobar a Spotify com a Ori. Així que aquí ens acomiadem i esperem escoltar-nos ben aviat. Adeu! Adeu! Sóc una nena supermona i això no és fàcil de portar. La més distreta de la classe, però també la que té més likes. Porto extensions a les pestanyes i avui m'he fet metges per tot el cap.